Us faig aquest tutorial per ensenyar-vos aquest recurs, que és eBiblio, que el teniu a la pàgina principal. I després es tracta de que des d'aquí es poden fer préstecs digitals de llibres, revistes i audiovisuals. El que passa és que per fer-ho servir per primera vegada ens hem de donar d'alta. Després us deixaré aquest enllaç, aquest sí, que és el que m'han enviat quan he enviat el correu, on heu de posar. Aquí escriureu el número del codi de barres, que teniu el carnet de les biblioteques, que algú a casa segur que en té, i a sota us inventeu una contrasenya. Us la faran repetir a la pàgina següent. Jo ja no ho puc fer perquè ja ho he fet. Va? Després, amb aquest número del codi de barres i la contrasenya que us inventeu, que ha de ser de números i lletres, mínim 6, ja podeu anar aquí i entrar. Val? Aquí hi ha la contrasenya, jo m'he posat que se'm recordi per no haver d'anar amb el carnet tot el dia. Sí? I després mireu, per exemple, l'Astèrix, que a mi m'agrada molt, doncs me'n vaig aquí i dic prestar durant els propers 21 dies. Sí? Doncs demano. I què dic? Adobe eBook no perquè no ho tinc jo. Doncs jo dic visualitzar el navegador i mireu què passa. Doncs que ara és com si tingués tot el còmic de l'Astèrix. Sí? Doncs hi ha més coses, revistes i de tot. Va, vinga.